Bé, bon dia a tothom. Anem a començar el ple ordinari corresponent al mes de juny. Pregaria que apagássem els mòbils i així no hi haurà interrupcions. Catina, endavant. Bon dia. Primer punt, aprovació de l'acta de la sessió celebrada el dia 3 de maig de 2018. Aprovada per unanimitat. Segon punt, aprovació definitiva, si escau, de l'estudi de detall d'ordenació de volums edificatoris i definició d'alineacions i ressants en la parcel·la situada al carrer dels Novells, barri Can Frígoles, parcel·la número 20, Sant Hilari de Riu, promogut per don Antonio Turtorres. Sí, molt simplement. Es tracta d'un estudi de detall que no altera cap paràmetre de les normes subsidiàries. Simplement és que on existeix un solar de 809 metres quadrats amb una parcel·la mínima de 400, per tant es podria segregar i fer dues cases, doncs eviten segregar-ho i fan les dues cases en la mateixa parcel·la. Les pròpies normes ja diuen que en aquests casos, mitjançant un estudi de detall, es pot exonerar del paràmetre d'índex d'intensitat, és a dir, compleix la parcel·la mínima, però no fa falta segregar la parcel·la. S'ha exposat en el públic, es va aprovar inicialment, s'ha exposat en el públic, no hi ha hagut al·legacions de cap veí i procedeix a aprovar-lo definitivament. Nosaltres en aquest cas únicament voldríem indicar una cosa, i és el mateix d'aquest que els dos següents que veurem. Ens presenten un estudi de detall en el qual Elena Juan de Puig fa aquí tota una sèrie de fonaments jurídics, també diu que s'ha tramitat l'expedient d'acord amb el que diu la llei. En aquest en particular, que no és el cas dels altres dos, fa menció si hi ha un informe en el qual indica que es tenen que complir dos preceptes, però en cap moment es diu que s'informi favorable, és a dir, no sabem si el que duim aprovació està informat favorablement per serveis jurídics o no. És a dir, en aquest document no consta. I el que sí ens agradaria és que en aquests documents es faci constar, perquè nosaltres com a polítics votam una cosa que ens proposen els tècnics, però nosaltres no som no som competents per dir si això és favorable o no. Per tant, demanaríem que quan se faci o es presenti una cosa d'aquestes, evidentment es faci constància dels informes com toca i si són favorables o no. Es deu tractar d'un error perquè amb els altres informes sí que està, però l'informe és favorable perquè no té més complexitat la qüestió, vull dir, ho corregirem. Nosaltres ens abstenim, Doncs aprovat per majoria absoluta, amb 12 vots a favor del grup popular, 3 vots a favor del grup Guanyem i 5 abstencions del grup municipal socialista. Següent punt, aprovació definitiva, si escau, de l'estudi de detall de reordenació de volums edificatoris de la parcel·la situada al carrer Circunvalació número 131, Can Fornat, Jesús, promogut per DMI GmbH. Sí, és un cas idèntic a l'anterior. En aquest cas es tracta d'un solar a Can Fornet. L'urbanització de Can Fornet té una parcel·la de 2.100 metres segons registre, 1.975 segons medició real, topogràfica. La parcel·la mínima són 800, podria fer una segregació i dues viviendes, una vivienda a cada solar, i el que es fa és dues viviendes en el mateix solar sense dividir-ho, el mateix. En aquest cas també nosaltres ens abstenim i també és el mateix que he dit abans, que no fa menció a cap informe favorable. Aprovat per majoria absoluta, amb 15 vots a favor, 12 del grup popular, 3 del grup Guanyem i 5 abstencions del grup socialista. Següent punt, aprovació definitiva, si escau, de l'estudi de detall d'ordenació de volums edificatoris i definició d'alineacions i ressants en la parcel·la lucrativa situada en la unitat d'actuació UA02 SG de Santa Gertrudis, promogut per Projecte Sur d'Inversiones y Desarrollo SL. Sí, això es tracta d'un estudi de detall que ve d'una unitat d'actuació, la unitat d'actuació 02 de Santa Gertrudis, que està en les normes subsidiàries de Santa Eulària. Vull recordar que gràcies a aquesta unitat d'actuació 02 es va reconèixer un aprofitament urbanístic a una unitat discontínua de 3.500 metres quadrats lucratius i a canvi es cedien 16.000 metres quadrats a l'Ajuntament de Santa Eulària per fer els equipaments municipals que ja es van cedir i ja estan fets. Per tant, es tracta que el promotor ara vol materialitzar aquests 3.500 metres d'aprofitament que li reconeixen les pròpies normes de Santa Eulària. Es tracta d'una ordenació de volums que afecta bàsicament en el volum màxim per edifici i a l'ocupació màxima.
sense alterar el que la llei diu que no es pot alterar. És a dir, ni s'altera l'aprofitament, és a dir, el sostre que es pot construir, que la fitxa estableix, aquests 3.000 metres quadrats de sostre màxim, ni l'altura màxima prevista, ni la densitat de població, ni s'alteren els usos previstos ni prohibits. S'altera simplement l'ocupació. És a dir, com es distribueixen aquests volums que es poden autoritzar dins d'aquest polígon. També s'ha exposat en els públics, s'han notificat en els veïns, no hi ha hagut cap al·legació en contra, i procedeix a aprovar-lo definitivament. Sí, el mateix que les anteriors, ens abstenim. Bueno, ara nosaltres hem tingut aquí 3 estudis de detall que es van aprovar, si no m'equivoco malament, en la mateixa Junta de Govern en el seu moment i van tenir tots el mateix error que es va tenir que subsanar, per això s'ha trigat tant a dur-se això. Nosaltres, aquest és diferent dels altres dos, però en tot cas és un conveni que es va fer amb un promotor en el seu moment i som coherents votarem a favor per ser coherents amb el que va acordar aquest ple ja en el seu moment. Doncs aprovat per majoria absoluta, amb 15 vots a favor, 12 del grup popular, 3 del grup Guanyem i 5 abstencions del grup socialista. Seguint punt, veure proposta de l'equip de govern de l'Ajuntament de Santa Eulària de Riu per a reclamar una intervenció urgent a l'EDER de Santa Eulària de Riu i acordar el que siga procedent. Bé, aquesta és una qüestió que ha vengut en aquest ple en reiterades ocasions, que s'han apel·lat, i ara hi ha que dir que les darreres setmanes, sobretot perquè és una evidència, però també perquè hi ha hagut molts de veïns que han vengut a l'Ajuntament i s'han queixat del mal funcionament de l'estació depuradora de Santa Eulària. Les olors són insuportables i això hi ha que afegir-hi uns vessaments que s'han produït ara els darrers dies. La situació és insuportable, insostenible, tot i que sabem que és una planta depuradora que està en obres, que s'està, diguéssim, construint nova i té que funcionar la depuradora vea en les obres de construcció. Sabíem que això passaria, que hi hauria moments puntuals, i ja vàrem exigir, vàrem demanar que es tingués molt de cuidado en el que és el manteniment i que s'adoptassin les mesures necessàries perquè s'evitassin tots els problemes que, per desgràcia, finalment s'estan produint. Són qüestions tècniques. Les olors es produeixen per una mancança de manteniment. I en aquest cas no és un problema de fangs, que és el que nosaltres pensàvem. Hi ha un problema de fangs, d'acumulació, no es treuen i per això es produeixen les olors. No, és un problema que falten soplants, que es diuen, o més airadors, que falta més preocupació pels components químics que hi ha que afegir en el procés de depuració, etc. Aquí la situació s'ha tornat insostenible des del moment que els veïns venen aquí, es queixen, venen a l'Ajuntament perquè som l'administració més pròxima, però tots sabem que les competències en matèria de depuració no són municipals. Ens hem posat en contacte amb Abaqua, hem fet reunions amb veïns, amb hotelers, empresaris, per veure què es podia fer per almenys intentar minimitzar tots els efectes d'aquesta situació que, com dic, és insostenible. Ens va dir farà cosa de 10 dies que en 3 setmanes estaria solucionat perquè entraria en funcionament una nova línia de depuració de la nova depuradora i que això desapareixeria. I davant l'insistència dels veïns es va demanar que hi hagués solucions temporals perquè no es podia viure en aquella situació. Es va dir que s'instal·larien nous airadors, etc. Bé, la qüestió, siga com siga, la depuradora segueix sense funcionar. Les mesures que s'han adoptat no sé si són efectives ni sé si s'han adoptat. Ens diuen que sí, però els resultats no milloren. Per tant,
crec que aquest ple es té que pronunciar d'una vegada d'una manera contundent contra l'abandono i que sofrim els ciutadans de Santa Eulàlia en respecte a aquesta depuradora. Sabem que és una qüestió de que hi ha obres, etc. Però també ja sabia que hi havia obres i es sabia que això podia passar. L'any passat estaven en la mateixa situació i es va aconseguir controlar la situació, no hi va haver problemes, però enguany aquesta situació s'ha desbocat. S'ha perdut el control i una vegada més som els veïns de Santa Eulàlia que hem de sofrir les conseqüències de la manca de compromís i de voluntat per abordar una problemàtica que ja estàvem advertits i que sabíem que podia passar. Per tant, el que volem és reclamar d'una manera urgent, d'una manera immediata, que s'apliquin les mesures tècniques i adequades per evitar les olors a la planta depuradora, que no es pot esperar ni un dia més, que algun responsable d'Abaqua, i quan dic responsable me refereixo a responsable polític i tècnic, doni la cara, venga a Santa Eulàlia, doni explicacions als veïns i demani disculpes. Les olors que han passat i que passam no tenen remei. D'aquí endavant quizás pot solucionar alguna cosa, però d'aquí endarrere no. Per almenys que demani disculpes. Ens hem oferit abans i ara, per part de l'Ajuntament, a aportar tots els mitjans tècnics, humans, econòmics, per ajudar en aquesta situació. No dut de la bona voluntat de les persones que estan al front d'Abaqua, que és el govern balear, però dut del seu compromís i del seu interès en abordar una situació tan complexa i problemàtica com aquesta. Per tant, els demano que, a més de fer tot l'esforç tècnic, econòmic i posar-hi tota la voluntat política, també venguen aquí i demanin disculpes. És el mínim que es mereixen els ciutadans que tenen que dormir i conviure cada dia amb una situació insuportable, amb un aire totalment irrespirable. I també, afegit en això, per si els problemes no s'acaben en les olors, Samissari, en el seu darrer tram terrestre, ha col·lapsat. Té una fuita i l'aigua, en vez de sortir pel final de Samissari, surt en el tram terrestre i se'n va directament a la platja de la Caleta. Evidentment, s'haurà d'arreglar en el moment, segons se me va explicar, en el moment que facin el canvi de l'antiga depuradora a la nova depuradora, i això tardarà quizà 2 setmanes més, perquè no es pot parar la planta depuradora i resulta que en el moment que facin el canvi podran aprofitar per fer aquesta reparació d'emergència. Per tant, aquest punt, com ja us vaig anunciar a la Comissió d'Assumptes de Pleno, el duim a la comissió, el duim avui a ple, per reiterar totes les demandes que s'han fet via telefònica, per escrit, en els tècnics d'aquí, en els tècnics de Mallorca, en els responsables polítics, per reiterar la necessitat d'aplicar mesures que, per almenys, eliminin, abans de l'entrada en funcionament de la nova depuradora, eliminin les olors i el mal funcionament de la planta depuradora. Bé, nosaltres com a grup municipal, evidentment, estem a favor de reclamar i fer quanta remor faci falta perquè d'una vegada per totes aquesta planta depuradora s'arregli, comenci a funcionar bé i els veïns de Santa Eulàlia no hagin de suportar els problemes que han de suportar any darrere any des de fa moltíssims anys. El que passa que es portar aquesta moció avui en aquest ple, no sé, la qüestionam una miqueta si és de dir, bueno, doncs anem a treure això per treure un titular i fer una miqueta de pit. Sabem que ahir en el Parlament es va debatre aquest punt, es va debatre i si repassam tot el que s'ha parlat en aquest ple d'aquesta planta,
la veritat és que fa una mica de feredat, perquè repassant, ja no les anteriors legislatures, aquesta mateixa legislatura, les mocions que ha portat per part dels plens, acords que hem après aquí, de que es reuneixi la comissió de seguiment, les propostes que han presentat els nostres companys de Guanyem d'assumir competències. És a dir, tenim un llarg historial i a dia d'avui seguim estant igual. I el problema està, ara molt bé l'alcalde deia que haurien de venir a demanar disculpes. Encantats de que venguen a demanar disculpes. I si tenim que anar amb vostè a reclamar-los i que venguen a demanar disculpes, venim, vull dir, no tenim cap d'això. Però disculpes qui? Perquè avui per avui, tots sabem que el Ministeri, que en la seva planificació, no està fent la feina bé. I això està provocant una vegada més un altre retras. És a dir, aquí un passa l'altre, la casa sin barrera. I això, evidentment, és intolerable. Però, és a dir, que quan vull aquesta moció aquí, la veritat, per nosaltres sobraria. Jo penso que el que es té que fer és seguir patalejant, seguir anant a Palma si hi ha que anar, seguir reunint-nos, si hi ha que anar al Ministeri, hi ha que anar al Ministeri, però no podem deixar passar 6 anys. I l'Ajuntament, que no té competències, però sí que té una certa responsabilitat amb un cert motiu. Ens diuen que s'han reunit amb els veïns i els hotelers. Ells, com jo mateix, no podem fer res, no som nosaltres els tècnics, ni som els que anirem allà amb el martell i la paleta a arreglar-ho. Els que ho tenen que arreglar són el Ministeri i és Abaqua. I amb aquests són els que tenim que insistir i els que els tenim que donar canya. Sabem que no han fet la feina ningú d'ells, doncs anem a ells. Però és a dir, aquí l'únic que farem avui serà discutir, posar-nos a parir una a l'altra, com feim sempre, i tots volem el mateix, que s'arregli que té d'art. Per tant, nosaltres, evidentment, donar suport a aquesta moció, però volem mostrar el nostre fet de que ens pareix innecessari que vostès l'hagin dut avui aquí. I per lo que fa a l'emissari, el punt 2, jo quizà els demanaria una transaccional, és a dir, ens diuen que s'intervingui de manera urgent per reparar les fuites. A veure, aquest emissari sabem que fa molt de temps que té fuites, no ve d'enguany, quizà el que hauríem de demanar és que es canviï. Que es canviï per un nou, perquè és que tenim un problema seriós. A més, també ens qüestionem una altra cosa. Sabem que el problema que té l'emissari és perquè les aigües no estan ben tratades a la depuradora, això fa que vagin aigües amb un nivell de sòlids més alt de lo normal i provoca aquests estascos i les rotures. Però també ens qüestionem, és a dir, els temes pluvials estan funcionant bé, en aquest cas, és a dir, s'acumula massa cosa a la vegada. És a dir, són coses que s'haurien de començar també a tratar, és a dir, cada un, com he dit abans, cada un responsable de feines que no s'han fet aquí durant molts d'anys, però tots, vull dir, aquí tots. I això és una cosa que no deixem-ho aquí només de debatre en el pleno, sinó facem una llista del que fa falta i comencem a picar portes i que es faci d'una vegada per totes. Vull dir, no duguem més debats en aquest pleno, actuem d'alguna manera. I que de veritat li donem suport a vostè com a alcalde i a tot l'equip de govern, perquè els veïns de Sant Eulària no es mereixen el que està passant. Però, insisteix, em pareix ser innecessari que haguem de venir aquí una vegada i una altra, pareix que prenem acords i que no serveixen de res. Vull dir, que no serveixen de res. Bé, nosaltres, com diu el nostre company del grup socialista, n'hem parlat moltíssimes vegades d'aquest tema. És obvi que és un tema que preocupa, perquè provoca molèsties i a vegades dificulta molt el viure en el poble. És un tema que no ve d'ara, no és un tema que sigui o que tingui una urgència especial avui. Entenem que sí que hi ha un oportunisme i un interès, jo diria mediàtic, més que res, per dur això aquí avui en el ple, legítim, no direm que no, però que efectivament és. I si ja s'han reunit amb Abaqua, i Abaqua els ha dit que en breu es posaran les mesures tècniques en marxa per solucionar el problema i aquestes mesures s'han posat o no ho sap segur, però en qualsevol cas no han donat resultat, doncs haurem de seguir insistint perquè en donguin i que s'hi posin. A nosaltres el que ens agradaria insistir és en la solució no puntual per aquest moment, perquè cada any estan parlant del mateix problema. Cada any fa pudor. Cada any, per un motiu, per un altre, és igual, cada any fa pudor i cada any tenim el mateix problema. I nosaltres la solució l'hem plantejat en aquest ple moltes vegades, moltes, i mos heu dit que no. No som competents, clar que no ho som competents, no ho som perquè fa 25 anys vàrem cedir les competències, però érem competents. Les vàrem cedir i les vàrem cedir a un organisme que no està fent la seva feina.
I ara no mos atrevim a recuperar aquestes competències. I no mos atrevim perquè, paraules seues, mos ve gros fer-nos càrrec de la nostra pròpia brutor. De la nostra pròpia brutor. Per altra banda, tenim un ministeri absolutament inoperant. Ha tardat ni més ni menys que 11 anys en tramitar i dur endavant un projecte d'una ampliació de depuradora. Això, jo sincerament, això i res, i ser inútils, és el mateix. És exactament el mateix. És inadmissible, intolerable, que per tramitar i dur endavant una ampliació d'una depuradora es tardin 11 anys. En el ritme de creixement que té aquest municipi. I en el seu moment ja vàrem avisar, i avisam, i seguim dient, que aquesta ampliació ja naixia curta. Ja no servirà. L'any que ve, encara que l'ampliació de la depuradora s'hagi fet, seguirà havent-hi problemes. Perquè hi va més aigua per tractar des que té capacitat per tractar. És tan simple com això. L'emissari, òbviament, s'ha de canviar, si està rebentant per tot. El preocupant de l'emissari és que rebenti en terra i faci pudor a terra, i en canvi, quan tota aquesta aigua que ara surt a terra i fa pudor, arriba a la mà i allà no fa pudor, vol dir que va molta d'aigua a la mà sense tractar, que s'obrin les portes moltes vegades sense tractar. És a dir, ens hem de començar a plantejar moltes coses, moltes. I amb propostes puntuals, davant problemes puntuals que no són més que símptomes d'una malaltia molt més greu, poca cosa feim. I no abordam el problema d'arrel. No abordam el problema com toca. Anem curant símptomes, anem curant símptomes, anem curant símptomes. Mira, li posaré un símil que és molt bo d'entendre. Durant tota la vida ens avisen que si fumam acabarem tenint càncer de pulmó. I fumam tota la vida. I un dia ens diagnostiquen un càncer de pulmó. I en 2 anys ens diuen et queden 6 mesos. I començam a patalejar i a cridar i a rebatre contra el metge que és incapaç de curar-nos aquest càncer. I vostè no està fent el que toca, i jo estic malalt, i jo em trobo malament, i vostè no em cura, i vostè... No, escolti, perdoni, que fa 20 anys que l'estic avisant que si fuma tindrà càncer. I nosaltres fa 25 anys que venim dient si seguim creixent en aquest ritme sense les infraestructures que toquen i tenint les infraestructures com Déu mana, doncs acabaran passant aquestes coses. I finalment acaben passant. No reclamem les competències, deixem que ens segueixin portant aquests temes organismes de fora. I tindrem excuses davant els nostres veïns per dir-los, mira, no tenen competències per arreglar aquest problema. Haurem d'anar a una altra banda a demanar que m'ho l'arreglin. Les posicions valentes, les posicions que realment solucionaran el problema són aquelles que reclamaran les competències que teníem i que són pròpies de l'Ajuntament, que és depuració d'aigües, i per tant des de l'Ajuntament donar les solucions que es considerin necessàries. Però mentre a un tema com és l'aigua, tan simple com aquest, hi hagi 4 organismes diferents en competències, uns a un tram, els altres a un altre, els altres a un altre, els altres a un altre, és molt fàcil que d'aquestes 4 administracions una o 2 fallin. I quan una o 2 falla, allí hi ha un tap, s'embussa i rebenta. I aquest és el problema. I això és el que no volen abordar. Això és el que no volen abordar. I l'any que ve tornarem, perquè tornaran les olors. I ens preguntarem en qui hem de punyir i qui té les competències en el bocí que ha rebentat aquell any. I podem seguir així eternament. Parlem amb Abaqua, exigim al director d'Abaqua que vengui a demanar disculpes per no haver sabut curar un càncer que hem provocat nosaltres, i ja està. I quan s'hagi disculpat, la pudor serà menys pudocinosa. Bé, a veure,
pensar que dur aquí temes en el ple és oportunisme o no té o està basat en un interès mediàtic és voler amagar el problema. Vull dir, aquí no tenim un problema, granam i aixecam l'alfombra i ho posam baix. A veure, el problema és real, existeix. Existeix, no m'ho hem inventat. Està aquí cada dia. I el responsable d'Imabaqua, però hi ha que dir noms clars, és el govern balear. I el govern balear té les competències i és el que cobra el cànon de sanejament. I és el que hauria de tenir un especial cuidado perquè totes les depuradores, no només la de Santa Eulàlia, sinó totes, funcionassen perfectament. Dir que hi ha retrasos. Miri, ahir em vaig enterar de que les obres estan retrasades. Quan els mateixos responsables, 10 dies abans, en una reunió, que va venir Abaqua té una representant aquí, va venir la representant i va dir que les obres anaven en plaç. I ahir m'enter que estan retrasades. Escolti, algú menteix aquí, Les obres van en plaç i van perfectes i s'han d'acabar per final d'any. Això és el que se mos va dir. I ara resulta, el conseller hi diu, que les obres van en retras. Escolti, que algú s'aclareix que aquí, Digue, aquí algú mos enganya. O estan tan desbordats que no saben què han de dir. I segons el dia van canviant, quan la pressió se'ls hi fa més evident. Jo sé el que passa. La pudor de Santa Eulàlia no arriba a Palma. I els que estan a Palma estan molt feliços. Jo els convido que venguen i passin un dia amb els veïns de la zona de Cas Capità i Cas Sansor i els redadors. Que venguen i llavors diguen el que han dit vostès aquí, que buscam un titular. Escolti, que em diguen d'argument, Miri, estic de veritat decepcionat, però ja no pel mal funcionament i per la falta d'interès, sinó perquè és que ningú es preocupa. És que la gent ve desesperada a l'Ajuntament a que fassem alguna cosa. Si el que volen és que no només l'alcalde, però és que algú es agafi el tema en sèrio. I vostès també se l'han d'agafar en sèrio. I dir que això és conseqüència del que ha passat. No, miri, les depuradores estan dimensionades, es projecten ampliacions i quan estan a punt de fer-se, els vull recordar que aquesta depuradora a l'any 2007 es havien de començar les obres i en aquell moment el govern de turn va decidir que era més urgent la platja en bossa. Miri, ara pagam les conseqüències, 11 anys perquè es fessin les obres. Sí. Ho dic, desídia de tot Déu. No, és un problema greu i ningú se'n fa càrrec. Les competències. Miri, duim parlant en aquest ple, en el Consell d'Alcaldes, de recuperar les competències de cicle integral de l'aigua, de saladores i depuradores, no sé el temps que fa. Això és algo que està liderant el Consell. Algú me pot dir que s'ha fet fins ara? Els darrers, no vull parlar els darrers 6 o 7 anys, jo els hi diré res. Molts estudis, reunions, però no s'ha concretat res. Una competència tan bàsica, tan vital, que es té que gestionar a nivell d'illa. No es té que gestionar a nivell d'arxipèlag perquè, repeteix, la pudor no arriba a Mallorca i tots els tècnics i tota la gent que dirigeix Abaqua, que depèn del govern balear, estan allà. Aquí no tenen ningú, tenen una empresa concessionària i un delegat i res més. Però si per fer les obres, per destapar l'avaria, no tenen ni potestat per cridar una retro i per fer un forat, si varen tenir que ser altres els que varen tenir que ir amb maquinari a descobrir on era el problema. És desesperant la situació, és patètica, és tercermundista, és quasi dir poc. Per tant, que siguen conscients que això és un problema a nivell d'illa, no només de l'Ajuntament de Saldes. Les competències s'han de recuperar a nivell d'illa i crear una agència eivissenca de l'aigua. I llavors els eivissencs seran responsables
de la nostra falta de planificació o de la nostra falta de saber mantenir unes depuradores, llavors serem els responsables. Tindrem el finançament i tindrem les competències. Ara ni tenim ni una cosa ni l'altra. I pensar que l'Ajuntament ho podria fer millor, amb això et dono la raó, ho faria millor l'Ajuntament, perquè fer-ho més malament és impossible. És impossible. És impossible. Per tant, a més d'aplicar les mesures que han d'aplicar, tècniques, posar-hi voluntat, posar-hi sous, posar-hi el que faci, que també venguen a demanar, a dar explicacions. Que venguen a dar explicacions. Aquí. És el mínim que se'ls demana. Els veïns es mereixen que aquesta corporació, aquest ajuntament, es preocupi per ells. Per això ho tratam en el ple. Perquè jo podria haver evitat dur-ho aquí. Però el problema no hagués desaparegut, I telefonades, i reunions, i cridades, i tot. Ja no sé què he de fer. Ja no ho sé. Entonces, dur un ple i per almenys que tingues suport de tots els grups polítics. I ser contundents, i que no només siga una veu, que siguem tots els que aixequem la veu davant qui faci falta. I dir que això és una vergonya, que és intolerable i que és insuportable. Crec que és una responsabilitat que ens correspon com a representants polítics. Per tant, parlar d'oportunismes i parlar de que dur-ho aquí era innecessari, m'apareix una falta de responsabilitat per la seva part que ho diguen. Jo ho dic així perquè ho sent. Falta de responsabilitat, crec que cap ni mica. I hem dit que aixecarem la veu les vegades que facin falta, però m'us pareix innecessari portar aquí un debat polític com us acaba de confirmar ara mateix en el darrer discurs que m'us acaba de fer. És a dir, els atacs són govern balear, Abaqua, no sé què, no sé quantos. Vull dir, en aquest ple, amb aquesta legislatura, hem tratat 8 vegades aquest tema. 29 de juliol del 2015 es va acordar demanant al govern balear que es fessin controls periòdics i es comunicassin als veïns. S'han fet. L'Ajuntament ha revisat això? És a dir, tenim algun dato? L'Ajuntament ha demanat a Abaqua que es faci en vista que aquests controls. 8 d'abril de 2016, una altra vegada que ho vam debatre aquí, es demana que es posi en marxa un pla de manteniment i millora de SEDAR. L'Ajuntament l'ha vist en aquest pla? Estan conformes en el pla? Nosaltres, a l'oposició, no se mos ha dit res. No mos heu dit res, vosaltres com a Ajuntament no mos heu dit res. Però mos demaneu que anem juntament amb altres, Mos demaneu que anem juntament amb altres. I que està clar que hi anem amb altres allà on faci falta. Però tampoc mos informeu. Només és a dir, quan fa pudor que no s'olora Palma. Vostès, com nosaltres mateixos, tenim diputats a Palma. I vostès precisament tenen un diputat que viu en aquest poble. Ostres, el deu sentir l'olor. Els hi pot dir que quan va a Palma, miri, el meu traje fa olor. Això, és a dir, hi ha moltes coses que no poden parlar, però no, feim discurs polític per atacar Abaqua i per atacar el govern balear, que m'imagino que ja li va bé a vostè ara, que dins un any tenim eleccions, no? 29 de juny de 2016, una altra vegada guanyem, va presentar una moció que demanava les competències. Mos diu ara vostè que es té que fer a nivell insular, constituir una d'això d'aigua, és a dir, en aquest ple feim política insular, no feim política municipal. El problema el tenim a casa, el tenim en l'Ajuntament de Santa Eulària, tenim un problema amb una depuradora que fa moltíssims anys que es va construir. Ministeri del Govern Central, que fins fa 4 dies depenia precisament del mateix color polític que vostès, que té un retras en ses obres. Igual la persona d'Abaqua que va venir, la senyora Lladó, igual no sabia que hi havia aquest retras, perquè el Ministeri no l'havia informat. I hi ha un retras, tots ho sabem. Existeix retras a dia d'avui. Bueno, doncs què feim tots quan tenim aquest problema? Dar-li canya al Ministeri i donar-li canya a Abaqua, però no ho facem en aquest ple, per fer discurs polític. Així de clar. I de veritat, anirem amb vostès allà on facin falta, aixecarem la veu allà on faci falta, però no mos vinga aquí a fer debats polítics. I també insisteixo, en el segon punt de la proposta, el de l'emissari, no demanem fer parxes, demanem que el canviem, perquè tots sabem les històries dels emissaris que tarden un munt d'anys d'aquí que es facin. Doncs avui, si sabem que ens fa falta canviar l'emissari, doncs igual la proposta d'acord que tenim que prendre és que tenim un problema a Santa Eulària i que demanem que es posi en marxa el canvi d'aquest emissari urgent. Sí. Bueno, a veure, nosaltres sí li votarem a favor de la proposta amb totes les comes que porten, No n'hi traurem ni una. I li donem suport absolut. I a més, li deixem fer el discurs polític que vulgui, faltaria més. Ara, permetim-nos també qualificar-lo. I si entenem que és oportunista i que té un interès mediàtic, també ho hem de dir. I ho hem de poder dir i no passa res.
perquè el té, perquè n'hem parlat 50.000 vegades. I aquí, tret de queixar-nos i ser molt contundents i exigir molt a altres administracions, que està molt bé, ja ho han fet, i li hem donat suport i hem anat amb vostè sempre amb tot això. Sempre. Quizà a vegades amb més contundència que vostès. Quizà, a part d'això, que és legítim i que va molt bé i que està molt bé, hauríem de buscar solucions. I aquest grup, n'hi ha plantejat de solucions en aquest ple. Ara mos diu que ha de ser a nivell insular, que ha de ser el Consell, que tal, que el Consell... No, perdoni, no. La llei de bases de règim local diu que les competències en matèria de depuració d'aigües residuals és municipal. Municipal. El municipi les va cedir a un organisme supramunicipal que es diu Abaqua i qui les ha de recuperar és el municipi, no el Consell. Llavors el que faci el municipi amb aquestes competències, si ho vol mancomunar o vol consorciar o vol fer el que vulgui amb una agència balear de Silla, perfecte, fantàstic. I li hem dit 1000 vegades aquí. I estem a favor de l'Agència Ibicenca de l'Aigua. I entenem que ha de ser el Consell i aquesta agència la que gestioni el tema de l'aigua. Però qui ha de reclamar les competències no és el Consell, és l'Ajuntament. Tots i cada un dels ajuntaments. Perquè són competències pròpies de l'Ajuntament. I vostè no ha començat a demanar-les. I li demanàrem que ho fes. Està? És l'únic que deim. És l'únic que deim, no deim res més. És intolerable que no siguem capaços de tratar els residus aquosos que generam. Aquests líquids putrefactes i malpudocinosos. És intolerable que una societat del segle XXI el sàpiga tratar. Absolutament intolerable. Per pensar que això és culpa només d'una administració és pensar molt curt. És pensar molt curt. Aquí o mos posam tots a una i mos posam tots a buscar una solució eficient i eficaç, o podem estar així tota la vida, tota la vida. I mentre la culpa no sigui meua, ja s'apanyaran. Cridaré molt fort, quedaré molt bé davant qui es queixi i el que ho hagi d'arreglar ja ho arreglarà. No, escolti, això és un problema de tota la societat, no d'una administració només. No, sí, encara hauré de demanar perdó per denunciar el que està passant. És que al·lucino, de veritat. No és un tema important per tractar-ho 8, 10, 25 vegades les que facin falta en aquest ple. Doncs sí, crec que sí. I així ho seguiré fent. I si hi ha que anar a l'ONU, anirem a l'ONU. Però miri, jo ja no sé a qui més he d'anar. Incompetència, tota la que vulgui, els hi puc dir. I que sí seguim. Però si ja em vaig fart de parlar amb uns i amb els altres. Fart, de veritat. Però tothom, bones paraules, si de bones paraules entenc que escalaixos plens. Però de fets, ningú. És una evidència. Reclamar les competències. Sí, cap problema. I clar que els haurem de reclamar. No el Sant Eulari, tots els ajuntaments per cedir-les de nou a un organisme d'àmbit insular. Clar que sí. I no m'importaria fer-me càrrec de la depuradora si estàs en condicions. El que passa que l'han deixat caure. Ara, quan estigui arreglada i quan facin el emissari nou o el reparin, perquè és el segon emissari, no crec que sigui tan bé aquest emissari per reparar-lo. És un emissari que tindrà uns 20 i pico d'anys, no molt més. No sé si ha de canviar-lo o no, per tant, si l'han de canviar que el canvien, vull dir, no té cap inconvenient, i el que està clar que l'han de reparar en tant en quant. Per tant, no tinguem una visió tan curta. Tenim una visió àmplia. I reclamem el que ens fa falta avui i el que ens fa falta demà. Però no oblidem que el problema el tenim avui. I el que faci falta demà ho farem. El que passa que també hauria d'haver-hi més implicació. Hauria d'haver-hi més implicació per part de, en aquest cas, diré, el Consell Insular. No li preocupa el mal funcionament de les depuradores. Responsables del govern balear, però el Consell Insular tampoc està fent la seva feina. I de desídia i de bones paraules em diuen que això és plens. Perquè encara estic esperant que paguin el gasto que ha fet aquest Ajuntament en els fangs de les depuradores. Nosaltres ens hem arromangat quan hi ha hagut problemes. Hem tret fangs. Ara els fangs es segueixen duent a la península tirant, i ho dic així,
dilapidant pràcticament 1 milió d'euros anuals trasladant els fangs a la península. Per què? Perquè no tenim una planta de tractament de fangs a Eivissa. I això de què és culpa? També de l'Ajuntament, que no ha reclamat les competències? No, miri, la culpa és del Consell Insular, que no ha fet la seva feina. I estem tirant 1 milió d'euros cada any. Escolta, aquest Ajuntament farà el que faci falta. Assumirà les competències. Però algú també haurà de fer la seva feina. Ja està bé, que mentre els ciutadans no vagin a tocar la porta de... Clar, els ciutadans no se'n van a Palma. Ni se'n van ni tant se vols en el Consell. Tenim un abocador abandonat. No tenim planta de tractament de fangs. Tenim les depuradores que es cauen a trossos i que no els saben fer funcionar. I això no hi ha que dir-ho en un ple. Jo el que crec que hi ha que dir-ho ben alt, ben fort, i fer... I ser més contundents. Quizà no em sé prou, és que jo ja no ho sé. És que quizà m'hauré d'encadenar davant la conselleria a veure si mos fan cas. És que hi ha desesperació, perquè dius, escolti, per entrar a la depuradora hem de demanar permís, No es pensi vostè que allò és una instal·lació que hi pot entrar qualsevol, no és una instal·lació municipal. I si me diuen que les obres van en plaç, perquè dic, a veure si hem de telefonar al Ministeri, que doblin turnos, que treballin 24 hores, que facin el que faci falta. No és necessari perquè les obres van en plaç, no els hi podem exigir. El primer que vaig dir, dic, si hi ha retrasos en les obres, doncs fer pressió, que treballen més turnos, que facin el que faci falta. No, tot és perfecte, jo dic. És que la situació, de veritat, és que és desesperant, és que llavors ho minimitzen. És que tot això, jo a vegades penso, dec ser jo que estic somiant que la depuradora fa pudor. Jo, poden ser gent, no, en una setmana ho arreglam, en 3 setmanes entrarà en funcionament, però aquestes 3 setmanes no arriben mai. Per tant, com dut a ple, seguirem insistint en aquest ple i en tots els altres que facin falta, perquè en les excuses i en falta d'interès no s'arreglen els problemes de les olors. Seguirem parlant, supos, per desgràcia, amb més plens. Igual, li podem afegir, o si és necessari, es canvia. Vull dir, però això ja depèn del criteri de responsables tècnics. Nosaltres la votam a favor, però consti en acte que ho feim pels veïns del poble, no? Després d'escoltar el discurs que ens ha fet el senyor alcalde. Els agraeix que ho facin pels veïns del poble, per l'alcalde no ho han de fer. Nosaltres a favor, fins i tot amb el discurs de l'alcalde. Sí, l'apoyam i tal, el que passa que reclamam el dret a qualificar-lo també. Estic completament d'acord. Per tant. Molt bé, ja en seguirem parlant una altra hora. Aprovada per unanimitat. Siguem punt. Veure proposta d'acord dels grups municipals socialistes per limitar l'aparcament a la zona de la Punta Andreus i acordar el que siga procedent. Bé, sí. Nosaltres aquesta proposta que portam avui és proposta una mica reflexa de la realitat que ens està passant desafortunadament en aquesta illa i és el problema de mobilitat que tenim, és el problema d'aparcaments pels vehicles, siga on siga. Però en aquest punt en concret, que és la Punta de Sant Andreus, que és un punt que la veritat és un paratge d'esports que ens queden naturals i un puesto agradable per passejar i per fer o per practicar esports. Des de fa un temps s'està utilitzant un espai que no hauria de ser així, destinat precisament a
aparcament de cotxes. Està al costat de la mà, una zona més boscosa, i pensam que no hauria de ser així. Allí hi ha un espai prou gros on els cotxes poden aturar, la zona que està precisament asfaltada, i una mica més amunt hi ha també un aparcament als costats d'una zona ja més edificada. Per tant, hi ha prou espai per aparcar sense tenir que aparcar precisament damunt les roques, i hi ha un espai natural. I el que demanam aquí és que es limiti l'accés dels vehicles a la zona anomenada com la Punta dels Andreus, i prohibir l'estacionament a partir del punt on acaba el carrer asfaltat a l'altura del restaurant anomenat la Punta. Nosotros damos soporte a esta moción y aprovechamos la misma para solicitar que se intensifiquen los controles que realizan los técnicos de este ayuntamiento a la concesión de dicho kiosco que ha sido mencionado, el de la Punta de Sant Andreus. Que como, recientemente le comenté de manera coloquial al concejal de urbanismo, a Mariano, a través de unas fotos que le envié. Año tras año este kiosco viene ocupando suelo no autorizado, suelo público no autorizado para su actividad, colocando sillas y mesas en lugares no habilitados y que son públicos. Nada más. Gracias. Sí, gracias. Voy a empezar casi por el final, porque es un poco curioso eso de que está utilizando espacio no autorizado cuando recientemente se están pasando las actas de replanteo por parte de Costas, del Ministerio, y van con el celador municipal, y el acta que tienen es que está todo correcto, porque es que no hay que confundir. Una cosa es lo que tienen autorizado por parte del ayuntamiento dentro de nuestro proyecto municipal, y luego tienen ellos una concesión histórica de hace muchísimos años, yo no puedo ni recordarlo, que ellos piden una concesión administrativa de unas mesas y unas sillas que se les va otorgando, y son concesiones suyas. Es un caso curioso, pero es así, funcionan desde hace muchos años. Una cosa es lo que tienen autorizado por parte del ayuntamiento en el proyecto y la concesión que sacamos, y la otra es la parte que tienen ellos, unas mesas y sillas autorizadas por Costas. Y en el acta, porque voy revisando las actas que se van haciendo, han empezado ya casi por todo el litoral, ya han terminado casi toda la zona del municipio de Santa Eulalia, y concretamente estaba todo correcto, ponía como estaba cada mesa, cada silla, todo firmado por nuestro celador, el celador de Costas, y por los interesados. No sé si es que en algún momento hay algo o deja de haber, pero en este momento estaba todo correcto, A mí, por lo que me consta, es que año tras año parece ser que esa concesión aumenta en volumen, pero es cierto que mucha gente que va a ese sitio está percibiendo que van aumentando el número de mesas y sillas. Desconozco si es que aumenta vamos a la moción, porque he empezado por atrás, y no obstante ya, se hará el control que se tenga que hacer. Yo con la moción esta, que sí que es verdad que ahora va a parecer otra vez que vamos a tirar pelotas fuera hacia otro sitio, pero es verdad, es que la zona donde está el aparcamiento, que estuvimos allí, lo hemos estado mirando, el departamento del litoral ya conoce todo este tema como está, me lo estuvieron explicando sobre el terreno, hicimos las fotos que había por allí, todo. Está dentro de zona de protección. La zona de protección en suelos rústicos, la competencia es del litoral del Govern Balear. Y luego hay otra cosa, es verdad, aquí hay una actividad, habría que ver qué actividad es. Está en la zona esta. Esto es como una servidumbre de paso, es un camino. Y lo que hay una cosa que es verdad, que en el fondo puede estar bien esta moción, que hay que controlar, donde pone aquí, donde hay que controlar y limitar los accesos en toda la zona donde está acotada, donde están las piedras, todo eso normalmente suele pasar a la policía, porque aquí hay mucha actividad por esta rampa de varada. Hay muchísima actividad y muchas veces dejan por aquí los remolques, y la policía pues está yendo constantemente porque hay una patrulla en Jesús y va mucho por aquí. Aquí lo que pone es limitar el acceso, pero prohibir el estacionamiento a partir del punto es que el ayuntamiento no puede prohibir aquí. Tenemos que verlo como está, saber si es un camino, servidumbre de paso, qué actividad. Esto hay que pasarlo al litoral del Govern Balear, junto con el ayuntamiento, los servicios técnicos del ayuntamiento, del departamento del litoral y playas, pero nosotros no podemos ir a cerrar ni a prohibir aquí ahora nada. No tenemos...
Sí, allí se ha hecho, es decir, alguien ha ido con grava, ha esplanado, ha puesto rocas, esto. Dentro del Me da litoral igual que lo del tenga que parar el Balear. ayuntamiento del litoral, pero Pues si no, es litoral si del no es el Gobierno ayuntamiento, Balear. pues que el ayuntamiento lo traslade Es allí lo que te quería y que decir, sea lo es que que haga quería llegar falta. a ese punto. Claro, pero Si lo me que dejas estamos terminar- permitiendo es que hay un montón de vehículos allí estacionados día tras día. Si me Y dejas además peligro de incendios, quiero decir, son otras cosas. Sí, ¿me dejas terminar? Sí, pues vale. Quería decir eso, que junto con nuestro departamento se hablará con el litoral, digamos, del Gobierno Balear, se verá lo que se puede hacer, qué actividad hay aquí, pero no se puede aprobar el prohibir estacionar en esa zona o cortar el camino. Lo que sí que podemos es seguir con el control, con la policía, que vaya, que controlen todo el estacionamiento y enviar esto al Gobierno Balear, al litoral, que tenemos aquí también un departamento en Ibiza. No, junto con el ayuntamiento, pero nosotros no podemos ir a cortar ningún camino sin saber ese camino que se hace ni que se deja de hacer. Eso no es nuestro. Podemos admitir un parking ilegal entonces, ¿no? No, claro que no. Por eso he dicho que se mirará con el Gobierno Balear, con los agentes de medio ambiente que tiene aquí, con nuestro departamento y saber a quién le corresponde, si se puede cerrar ese camino, solicitar a ver qué actividad tienen, pero es que una cosa es prohibir y otra cosa exactamente, que lo que decía es que no podemos ir a cortar un camino nosotros. Es que aquí dices que cortemos desde donde están las piedras, es que es un acceso. Que luego la actividad que se haga se puede hacer o no se puede hacer es otro tema, que seguramente esa actividad tendrán que requerir a ver qué se está haciendo, ¿vale? Pero cortar un camino. Pero vamos a ver, ¿ese camino a dónde conduce? ¿Hay algún núcleo urbano? No hay ningún conduce a las núcleo fincas. urbano. ¿Hay alguna casa? No, perdona, no hay ninguna finca, hay un bosque. Un Hombre, bosque, vale. por Dios. Pues Y los coches están aparcados dentro del bosque, que es lo que Y te el estamos bosque tiene diciendo. una Date titularidad. una vuelta por allí y así lo conocerás. Sí, he ido, voy mucho. El bosque no es de nadie, vaya. Bueno, no se puede aprobar esta moción. Denegada amb 12 vots en contra el grup popular i 8 vots a favor, 5 del grup municipal socialista i 3 del grup municipal Guanyem. Seguim punt, veure proposta d'acord del grup municipal socialista per garantir la neteja dels espais boscosos a l'entorn de zones habitades i acordar el que siga procedent. Sí. El territori de la nostra illa és un territori feble i ha que tenir màxima garantia i seguretat per preservar els espais que no estan construïts, i en particular aquells que són zones boscoses, i evitar riscos d'incendis. Fet que darrerament s'ha donat en alguns casos al nostre municipi. Basta recordar els incendis agrícoles en fetge de 16 de 6 del 18, prop d'Escaliu, allí es varen cremar uns 15.000 metres. Després, el dia 18, van tenir un altre incendi agrícola també a prop de Can Caus. Des de l'Ajuntament es té màxima cura per mantenir els espais públics dels sols urbans del municipi i així evitar que la vegetació proliferi i no constitueixi perill d'incendi i posar en risc els veïns del seu voltant. En aquest mateix sentit, les ordenances municipals han de preveure que els propietaris de solars no construïts o en desús, així com també aquelles zones privades al voltant de nuclis de població, obliguen aquesta propietat a mantenir aquests espais en un estat d'higiene i salubritat per evitar el potencial risc d'incendi degut a la manca de manteniment i necessària gestió de la vegetació existent. Normes adients poden obligar a tenir que realitzar tasques de neteja i desbrossament per tal de preveure i reduir el risc d'incendi. Per a la quita de vegetació que sovint envolta les parcel·les, però alienes a la propietat, actualment no existeix cap eina legislativa que permeti i obligui a dur a terme els necessaris treballs de defensa contra aquest risc d'incendis agraris i forestals. Per un altre costat, l'actual normativa mediambiental en relació a la cura d'aquests espais és laxa i no contempla la realitat actual d'espais naturals que es troben al voltant de nuclis de població i, per tant, seria necessari la redacció d'una normativa agrària i forestal on es contempli, com es fa a altres comunitats, com per exemple a Catalunya, a Badajoz també és la comunitat que té el nivell d'incendis més baixos de tot Espanya, una servitud d'accés i manteniment pels treballs de defensa d'incendis forestals al voltant d'urbanitzacions, conjunts d'habitatges i habitatges aïllats que obligui els propietaris adjacents a suportar aquests treballs al càrrec del seu beneficiari i que en cas de no executar-se es pugui imposar l'execució subsidiària per part de l'administració competent en matèria mediambiental.
i que es puguin repercutir les despeses al propietari que no ha desenvolupat aquestes tasques de neteja. A la vista de l'exposat, el grup municipal socialista somet a aprovació la següent proposta: que l'Ajuntament garanteixi en tot moment la neteja i la cura dels solars i espais municipals no construïts i o en desús per evitar risc d'incendis. Revisar les ordenances municipals vigents a fi que es contempli que es pugui instar d'una manera ràpida i efectiva als propietaris dels solars urbans a realitzar tasques de neteja i de desbrossament per tal de reduir el risc d'incendi. Instar el govern de les Illes Balears la redacció d'una normativa agrària i forestal on es contempli almenys l'existència de servituds d'accés i manteniment pels treballs de defensa d'incendis forestals al voltant d'urbanitzacions, conjunts d'habitatges i habitatges aïllats, de forma que es pugui obligar a les propietats adjacents a suportar aquests treballs a càrrecs dels seus beneficiaris i que, en cas de no executar-se, es pugui imposar l'execució subsidiària per part de l'administració competent en matèria mediambiental i que es puguin repercutir les despeses al propietari que no ha desenvolupat aquestes tasques de neteja i manteniment. Bueno, jo donaré una mica de resposta als 3 punts de la proposta d'acord així, breument. Entenc que el número 1, que és que l'Ajuntament garanteixi en tot moment la neteja i la cura dels solars, entenc que és una obligació d'aquest Ajuntament. Evidentment votarem a favor, però jo entenc, bueno, pel que em consta, s'intenta fer i espero que tinguin la intenció de seguir-ho fent. 2, a revisar les ordenances municipals vigents, evidentment, d'acord en tot el que sigui revisar la normativa de cara a fer-la més adequada i més efectiva de cara a un tema de tanta importància com el que ha assenyalat la companya socialista. En tot cas, com bé diu, és important instar de manera ràpida als propietaris. Sabem que sovint és difícil, massa sovint és difícil que els propietaris compleixin les seves obligacions. En tot cas, tot el que sigui millorar les ordenances, que serà un treball tècnic més aviat, no perquè... I respecte a d'instar el govern de les Illes Balears, hi ha hagut certes modificacions últimament en aquesta legislatura, però tot el que considerem que es pot millorar també. En teoria entenem que és una proposta en positiu, votarem a favor de tots 3 punts. De cara al futur, coses com el d'instar el govern de les Illes Balears o el de revisar les ordenances municipals, ens agradaria potser un major nivell de concreció per saber exactament què modificar, encara que entenem que és propositiu i que pretén iniciar un camí que sigui un estudi de cara a millorar. En tot cas, pel futur, encara que no siguin massa concrets, però potser algunes idees de línies per les quals anar. Així podem enfocar millor el treball. Sí, exactamente, hay 3 puntos, son 3 puntos interesantes. Lo que también voy a explicar yo punto por punto. El punto número 1, que el Ayuntamiento garantice en todo momento la limpieza de los solares y espacios municipales no construidos o en desuso. En principio, ya lo ha dicho Óscar y como lo estamos diciendo aquí siempre, estamos, y aquí como mi compañero Mariano, estamos haciendo órdenes de ejecución constantemente. Perdona, me he pasado al segundo punto. Los nuestros, no, es que el primer punto era clarísimo. Nosotros, solares, en principio, que nosotros tengamos solares urbanos y que... Porque quería primero decir que hay que diferenciar entre los solares urbanos y los solares rústicos. Aquí estamos mezclando un poquito cada cosa. Entonces, los solares urbanos, si se conocéis alguno que sea municipal, nosotros, en principio, todos los que tenemos se mantienen. No sé si hay alguno que tengamos que se nos haya pasado por alto, pero todo se va haciendo limpieza, se va haciendo ya de todos y, en principio, no conocemos ningún solar urbano del municipio nuestro que sean nuestros. Es que no... Nos ha cogido un poco así, no sabemos cuál. Los de revisar las ordenanzas municipales vigentes, que es lo que decía del compañero Mariano. Se están haciendo constantemente, cada día, como el otro día estuvimos mirando, órdenes de ejecución, que dice que le da un plazo de 3 días en concreto, y nada más no está contemplado en las ordenanzas municipales. Viene contemplado en el planeamiento municipal, las normas subsidiarias. Y eso sí que permite hacer. Bueno, sigo. Vale, de acuerdo.
que como me parece que estaba hablando un poco Sí, me están comentando una cosa. al aire. Sí, sí. No, sigo. Te escucho. Perfecto. No, quería decir que donde pones que revisar las ordenanzas municipales se pueden revisar, pero es que no porque no tengamos previsto en la ordenanza municipal, no por ello no se haga nada. Las normas subsidiarias contemplan las órdenes de ejecución y de hecho se están haciendo muchísimas órdenes de ejecución, se les envía carta a los propietarios, incluso estamos poniendo bastantes multas coercitivas. Y luego de instalar el Govern Balear, ¿estáis hablando? Sí, podemos instalar el Govern Balear, claro está, pero que todo lo que se dice aquí ya está contemplado en la ley agraria, ¿eh? Existen unas franjas de protección, unas obligaciones de los propietarios a mantenerlas limpias, existen unas fajas, digamos, lo que se llaman fajas de protección entre las zonas que lindan los urbanos en la interfase de los urbanos con los rústicos, pero bueno, yo creo que sí, que se puede votar que sí, se insta al Govern Balear. El punto número 1 es que no sé qué decir, si ya es que no sabemos ni dónde están los solares nuestros, pero bueno, se puede votar que sí. El punto número 2, revisar ordenanzas municipales, se está haciendo a través de las normas subsidiarias, pero bueno, se puede votar en principio a favor. Sí, bueno, y una cosita más. Creo que hace tiempo que no revisa usted las ordenanzas municipales que hay colgadas en la web del ayuntamiento, ya que en el artículo 293, donde vienen las sanciones, los importes aún vienen reflejados en pesetas. Bueno, yo no sé si me leo o no me leo las ordenanzas, yo se lo estoy haciendo. Lo que pasa es que el tema de las ordenanzas fiscales, te puedo asegurar que de vez en cuando no me las leo mucho. No sé si sean sanciones. Que vienen en pesetas, habría que actualizarlo porque ya ha dado tiempo. Más que nada para no hacer calcular al contribuyente, pues hacer el cálculo. Es una copia de la ley, bueno, yo no lo sé porque lo que son el tema de las sanciones, el tema no lo... No, más que nada pensar lo que pensará cualquier persona que lo lea, que dirá, hace 18 años que esto no se miran... Y está en la página web, lo revisaremos. Sí. Debe ser, esas cosas... Las pasamos a euros. Yo creo que sí, por favor. Los contribuyentes lo van a agradecer. Sí. Ja està? Aprovada? Aprovada per unanimitat. Siguem punt, veure proposta d'acord del grup municipal socialista perquè Santa Eulària es converteixi en un municipi cardioprotegit i acordar el que siga procedent. Sí, gràcies. Volem presentar avui una proposta en positiu perquè aquest municipi tingui una major protecció cardiovascular i de fet, volem primer de tot reconèixer la feina que s'està fent. O sigui, no diem en absolut que en aquest municipi no s'hagi fet feina en aquest sentit i sabem que s'ha donat formació a la policia, sabem que els socorristes tenen desfibriladors, sabem que escoles també disposen i alguns equips municipals. El que demanem és un pas endavant per poder anomenar el municipi com a cardioprotegit. De fet, la denominació de municipi cardioprotegit tampoc és una denominació reglada, o sigui, no existeix ara mateix una ISO ni existeix, diguem-ne, una denominació. De fet, ja fa uns anys que des de la part tecnològica segueixo aquest tema i evidentment, al principi eren els propis fabricants, lògicament, dels aparells de cardioprotecció que ells proposaven de crear aquest segell que a vegades també s'utilitza a nivell turístic. O sigui, hi ha illes que estan utilitzant, diguem-ne, a nivell turístic aquest segell de cardioprotecció, encara que crec que l'important aquí no són els segells turístics, sinó són les persones que puguin, en un moment donat, venir afectats perquè no tinguin a prop un desfibrilador. La moció ve a compte, sobretot per veient que des d'aquesta comunitat, concretament des del Patronat Científic del Col·legi de Metges de les Illes Balears, s'ha creat un programa anomenat Baleares Cardioprotegida, Balears Cardioprotegida, per tal d'analitzar com està el municipi en aquesta àrea, veure quines millores es poden donar, posar-les al terme, posar-les en marxa
i crear la formació i els sistemes necessaris. Jo penso que és un tema molt interessant, que és un tema que afegiria alguna més. Jo ara no sabria dir com estem amb aquesta àrea més enllà del que he vist publicat, però evidentment sí que el fet que el col·legi de metges fes aquest estudi, analitzés, jo entenc que gratuïtament, o sigui que no tindria cost per l'Ajuntament, es veiés on millorar i si a més ens diuen que estem bé, doncs fantàstic. Però jo crec que segurament, com tots els temes, hi haurà alguna cosa a fer i seria interessant que aquest col·legi de metges ho analitzés, veiés on podem millorar, què hem d'afegir al nostre municipi per realment tenir una garantia més alta de que quan hi hagi un problema d'una parada respiratòria pogués actuar de forma adequada. Simplement això, una proposta en positiu per millorar i agraint i reconeixent la feina que s'està fent. Bueno, aprofitar per reconèixer també la tasca que es va fer. Ja coneixia de certs jocs on hi havia el material d'ESA aquest i a la comissió la regidora ja ens va explicar altres bandes on hi havia que jo no sabia que hi havia. En tot cas, la proposta és clarament en positiu, sempre es pot millorar i crec que s'ha d'aprofitar si hi ha una institució com és el Col·legi de Metges que pot ajudar en lloc d'actuacions concretes i ficar-ho a instal·lacions, a tenir un pla general de cardioprotecció dins del municipi de cara a cobrir i evitar que morin fins a 3 o 4 veïns, que de fet m'agradaria saber exactament si la xifra es basa simplement en estadística per població o potser el Col·legi de Metges tenia alguna referència. Pues simplement em sembla que tenint una institució que està disposada a ajudar i podent fer passes, com has dit, anar més enllà, donar un parell de passes endavant en aquest tema, crec que la proposta és en positiu i evidentment donarem suport. Sí, gracias. Sí, es una propuesta en positivo, efectivamente, y por supuesto ya se ha dicho aquí, el municipio de Santa Eulalia pues tiene todos los socorristas, desfibriladores no semiautomáticos sino automáticos, ahora ya son un poco más avanzados. También se ha puesto recientemente en un colegio, la policía dispone de desfibriladores, los vehículos de la policía local también disponen de desfibriladores, de DESAs, que son los primeros que suelen llegar a donde ha habido el accidente o el incidente. También tenemos en los espacios, digamos, porque los campos municipales de deporte, las federaciones los piden para según qué aforos, también están. Tenemos en distintos sitios. Es verdad que es una propuesta en positivo. Yo creo que, pero aprobar por aprobar, yo me quedaría con el punto 1, porque creo que lo que tenemos que hacer es eso, es hablar, tener una reunión con lo que son el Colegio Oficial de Médicos y a partir de esta reunión yo creo que son ellos los que nos tienen que decir en qué situación estamos, si hay que instalar desfibriladores semiautomáticos o automáticos, en qué centros sería, porque dependiendo del aforo, dependiendo también, digamos, el aforo y de las personas que se encuentran dentro, porque no es lo mismo el tipo, digamos, personas son más mayores, pequeños, son diferentes de esas y diferentes formaciones al personal. Y luego lo de poner puesta en marcha de un programa formativo también, pero yo creo que todo esto tiene que venir en base al primer punto. Yo creo que aprobaríamos el primer punto diciendo que hacer una reunión con el Colegio Oficial y en base a lo que salga de aquí, pues actuaremos, haremos todo lo que sea necesario para que este municipio esté cardioprotegido, claro. M'ha semblat molt bé la seva predisposició i, de fet, no volia deixar simplement la proposta sense res concret i per això vaig intentar concretar de què estàvem parlant, perquè a vegades diu anem a parlar però de què, no? I al final el que està parlant és això, de veure quin tipus de desfibriladors, on, com es comunica, com es fa, i jo penso que aquest és el camí. Si vol que fem una transaccional la podem acceptar sense cap problema. Porque es que ahora lo de instalar desfibriladores, pues es que vamos a ir, por una parte, reuniéndonos con el Colegio Oficial, por la otra parte, haciendo actuaciones que a lo mejor después nos dicen que no eran necesarias o había que hacerlas de otra forma. Sí. Considero que podemos hacer la transaccional, aprobamos el primer punto i luego ja a partir de ahí... Perfecte. El que no volíem tampoc era mostrar dir fem un pla de cardioprotecció que vostès ens dirien un altre pla. No, que si hi siguin coses concretes que es puguin posar a terme. Gràcies. Perfecte. Doncs aprovada per unanimitat amb aquesta modificació.
Siguem punt. Veure proposta d'acord del grup municipal Guanyem en relació a bonificacions per a la instal·lació de sistemes d'aprofitament d'energia solar i acordar el que siga procedent. Bueno, avui venim a parlar una mica de transició energètica, d'energies renovables, del necessari i difícil canvi d'hàbits de producció i consum de cara a afrontar la crisi energètica, o sigui, l'excessiva dependència de les energies fòssils i l'excessiu consum energètic de la nostra societat. Com bé sabran, recentment la Unió Europea ha revisat els seus objectius de percentatge d'energies renovables sobre el total de cara a l'any 2030 i ho ha fet d'una forma més ambiciosa, cosa que celebrem, però una major ambició en els objectius exigeix una major ambició i un major esforç per part de les institucions implicades i, evidentment, els ajuntaments ho són. Per una banda, i cosa que s'està fent, més o menys, tenim les nostres queixes i ja les hem dit al ple. Evidentment, s'ha d'apostar perquè les dependències municipals funcionin amb energies netes i siguin eficients per a reduir el consum, però no ens hem de quedar només en el que és les coses municipals, sinó que hem de fomentar que els ciutadans comencin a emprar aquestes energies. Com fer-ho? Molt fàcil. Es tracta de fer el que no s'ha fet fins ara, o, bueno, més aviat corregeixo, fer tot el contrari del que s'ha fet fins ara a aquest país. En lloc de posar traves, començar a posar facilitats. Per una banda, a nivell estatal, sembla que l'impost al sol aviat serà història, cosa que ens n'alegrem, però creiem que es poden fer passes des del món local. Petites, però crec que poden ajudar. La llei d'hisendes locals estableix que a través de certs impostos, taxes i contribucions especials es poden establir mesures fiscals per fomentar la instal·lació i l'ús d'energies renovables netes com l'energia provinent del sol i l'eòlica. Aquí molins no ficarem, almenys de moment, però a l'impost de béns immobles, el principal impost d'aquest ajuntament, a la llei d'hisendes locals, s'estableix que es pot bonificar fins a un 50% per als béns immobles que instal·lin sistemes d'aprofitament d'energia solar. També un impost important també per a aquest ajuntament, l'impost de construccions, instal·lacions i obres, també es pot bonificar fins a un 95% de cara a aquestes instal·lacions. En el cas de la bonificació de l'IBI, aquest ajuntament té una versió una mica descafeinada del 15%, que pel que m'he informat no s'ha emprat massa, tampoc, i tampoc està massa publicitada. I per això nosaltres, en positiu, el que proposem és augmentar aquesta bonificació de l'IBI fins al màxim possible, que és el 50%, iniciar els tràmits, perquè tots sabem que modificar els impostos municipals té un tràmit, no els canviarem avui, ha de ser via ordenança fiscal, augmentar d'aquest 15% fins al 50% la bonificació, estudiar, per una altra banda, el temps que ha de durar aquesta bonificació. Hi ha llocs, això és una cosa, no és nova, no innovarem res, ho fica la llei d'hisendes locals i ho fan molts ajuntaments. Hi ha ajuntaments que, per exemple, fan aquesta bonificació un any, ajuntaments que ho fan durant 3 anys, com pot ser Palma, 5 anys, com pot ser Llubí, si no m'equivoco, i hi ha ajuntaments com Còrdova que directament tu portes la factura del que t'ha costat la instal·lació d'energia solar i et bonifiquen els anys suficients com perquè et paguin directament tota la instal·lació, com si fos un crèdit a largo plazo. Aquest seria el segon punt, estudiar la durada de l'anterior bonificació i, per altra, establir la bonificació del 95% de la quota íntegra de l'impost de construccions de cara a eliminar aquesta barrera econòmica que a vegades té la instal·lació d'aquests sistemes. I ja, per últim, una cosa que és lògica, que és realitzar una campanya informativa sobre aquestes bonificacions. Els descomptes, bonificacions i coses d'aquestes no serveixen de res si ningú sap que existeixen. I crec que, llevat de la gent d'aquesta sala, la gent normalment no llegeix les ordenances fiscals. Llavors, es tractaria de fer una campanya informativa, com hem fet per moltes coses, com poden ser les platges sense fum. Si s'accepta aquesta proposta, simplement animar la gent a que instal·li
plaques solars, cèl·lules fotovoltaiques o tèrmiques, i animar-los a participar i fer una campanya que engresqui a la gent a fer-ho. I ja està. Bé, per la nostra part, pensam que és una proposta molt en positiu i, evidentment, li darem suport. Tot allò que siga impulsar les energies renovables, evidentment, són positives. Aquí el sol és un benefici que tenim en aquesta illa, és gratis i el tenim que aprofitar al màxim, evidentment. I com he dit abans, el liderem suport i de totes maneres també voldríem recalcar una cosa, és a dir, l'Ajuntament en particular, en aquest cas, també que sobretot impulsi que les instal·lacions municipals també s'aprofiti es poder instal·lar aquest tipus d'instal·lacions per recollir energia i poder també l'Ajuntament canviar, en aquest cas, el seu subministre d'energia. I també una cosa que voldríem demanar és si l'Ajuntament està duent a terme algun tipus d'estadística per saber quantes sol·licituds hi ha per implantar aquestes instal·lacions a habitatges i sobretot en usos que són nous, de nova construcció, si també s'incorporen elements que facilitin l'almacenatge d'energia solar. Tot això penso que tenir informació, tenir dades sempre va bé a l'hora d'establir percentatges de bonificacions, tant per el que pugui ser IBI o de les obres i construccions, com demanen els nostres companys. Bé, a veure, aquestes bonificacions, com diuen, en positiu, vull dir, sembla que baixar impostos és positiu, pujar-los és negatiu, jo també ho penso, vull dir, hi ha alguns que no, i avui podem llegir la premsa local, vull dir, o la premsa nacional, que ja es veu, cada partit que és el que ha de fer. Les bonificacions de caràcter mediambiental, com vostès saben, són una de les propostes que més ganes tenim en aquest Ajuntament. Som a l'illa d'Eivissa els que anem per davant. A més, els aplicam. Tinc de dir que el tema, sobretot, la tassa de FEMS és un èxit. Vull dir, tenim una... Quan un està content de quan aprova modificacions o aprova bonificacions i veus que la gent comparteix. Hi ha que dir que això no és el cas d'aquesta bonificació que tenim regulada del 15%, però no és per l'import, és perquè és complexa, vull dir, que quan es proposa... Jo no crec que tant en la quantia, jo crec que aquí el problema és el procediment de demanar-ho. Ara mateix el que demanam és que un 50% de l'energia solar d'una casa sí que com a mínim produeixi 50%. Això ha limitat, el que ha fet... Bastanta gent ha vingut a interessar-se i això ha limitat bastant. Per això, aquestes bonificacions jo crec que es tenen d'estudiar tècnicament i valorar per serveis corresponents, perquè a vegades un vol arribar a molta gent i l'únic que fa és aprovar una bonificació que el que sí que fa és que surti un dia o dos o dels diaris i sembla que som molt bons però no aconseguim res perquè els ciutadans no hi arriben. I és important, com us ha passat, per exemple, de caràcter mediambiental, que surtin dels nostres tècnics que coneixen la realitat i saben exactament el que ens demanen, perquè si no, l'únic que fem és copiar modificacions d'ordenances, ajustar-nos a la llei d'hisendes locals i moltes vegades no arriba allà on tingui que arribar. Una altra cosa és que tenim que tenir en compte que només es pot bonificar el que no és obligatori. Vull dir, hi ha una normativa important en quant a obligacions que tenen els promotors en temes energètics, que jo crec que no es tenen de bonificar. És evident que jo crec que es té d'incloure que no es pot bonificar. I jo l'únic que vull dir és això, que aquesta modificació jo tampoc vull plantejar els percentatges que diuen vostès com a certs. Jo crec que aquest ple el que es pot es pot plantejar que s'impulsi l'aprovació en el sentit de la moció presentada, sense concretar tant, perquè a vegades volem concretar massa i mos tancam. Jo crec que, com que no es pot aprovar una modificació en ple sense un expedient, té un caràcter reglat, vull dir, si no, no serviria per res. Una modificació que aprovis ple sense expedient oportú no serveix per res. I crec que només és això, vull dir, redactar-ho de tal forma que quedi clar com us comprometem des de l'equip de govern a impulsar una modificació de les ordenances fiscals, tant de CIBI com SEDICIO, en aquest sentit. Vull dir, que s'augmentin les bonificacions, tant d'impost de béns immobles
com de l'impost de construccions i que s'estudiï les viabilitats. Vull dir, ja sabem, tot amb CIO. És veritat que si CIO, l'impost de construccions, va lligat a la bonificació de l'impost de béns immobles, perquè el que es fa és que es demana normalment que tingui pagat la taxa d'impostos de construccions. I clar, si li fem pagar la taxa de construccions i no li bonificam, doncs ningú ens vendrà a demanar la bonificació de CIO perquè ho fan, estaven separats o sense. Però bueno, i llavors quan es revisar la campanya informativa sobre aquestes bonificacions els vull dar tota la raó. Vull dir, estem molt d'acord en fer una campanya, però no sobre aquestes bonificacions, sobre totes les bonificacions d'ordenances fiscals que fa aquest Ajuntament. Jo crec que aquest Ajuntament sempre són massa prudents. Vull dir, reduïm impostos, IBI, i no ens pronunciem suficient. Volem que això arribi a tota la població i que sàpiga els criteris d'aquest equip de govern, d'aquest Ajuntament, que tots normalment els aprovem tots a favor, i estem d'acord en fer una campanya aquest any important, presentant totes les bonificacions que aprovem en setembre, reduccions d'impostos i tot el que es plantegi. Crec que sí que ja ho dic, no només d'aquestes bonificacions, perquè seria com discriminar uns contribuents cap a uns altres. Jo crec que tenim que fer una campanya, però més ampla, i estem molt d'acord. Si amb aquestes concrecions aprovaríem la proposta. Bueno, respecte del que ha dit a tothom li agrada baixar impostos, no. A vostès els agrada baixar impostos. Nosaltres creiem en incentivar per la via de la fiscalitat. Nosaltres pensem en una fiscalitat progressiva i alhora jugar amb les opcions que tenim de cara a fomentar usos responsables i consum responsable. Dicho esto, evidentment vam presentar aquesta proposta en positiu. De fet, li vaig entregar abans de registrar-la. Crec que no havia... No es pot dir que no hi hagués aquí un... Tuve mis riesgos, no? Però, evidentment, és una proposta que tractem de fer en positiu. La presentem ara perquè, evidentment, entenem que hem caigut algun cop en fer propostes sobre ordenances fiscals en el moment final o de debatre les pròpies ordenances fiscals o el mes anterior, la qual cosa, evidentment, limita molt al marge. No som ajuntaments grans com Barcelona i grans municipis que es dediquen a fer informes sobre les ordenances fiscals i a presentar-la 3 o 4 cops. Nosaltres hem de fer el treball amb temps i, evidentment, estem d'acord. Com dius, és un procediment reglat i crec que s'ha d'estudiar bé. Un tema que no vaig redactar a la moció i que sí que és important és l'estudi de per què no ha funcionat fins ara. Un dels temes que s'assenyalava i que és la principal diferència de la nostra ordenança actual respecte d'altres jocs és la petició aquesta del 50%, que no sé dir-te segur si és exactament el motiu, però era el que semblava, perquè en llocs on funciona això fa anys que està a la llei d'hisendes locals i hi ha llocs que ho han fet i a molts jocs ha passat com aquí que no ha acabat de funcionar. I, evidentment, durant tots aquests mesos, crec que a més de negociar els percentatges i el temps, clar, potser uns volem que duri més temps, uns altres menys, tractar de negociar i de veure per què ha fallat fins ara. I, bueno, en tot cas, content que s'aprovi, estic d'acord amb les modificacions. Vull dir, no pot ser d'altra manera perquè les modificacions d'ordenances fiscals requereixen una sèrie d'estudis i han d'estar ben justificades. O sigui, entenem la modificació per la nostra banda, per la nostra interpretació es podria aprovar així perquè ho entenem com l'inici d'un procés, però sé que en això tenim interpretacions diferents i, evidentment, no hi ha cap problema i m'agrada que l'última proposta del ple acabi amb espero, unanimitat. Doncs aprovada per unanimitat amb aquestes modificacions indicades. Siguem punt, donar compte dels decrets d'alcaldia, assabentats, pregs, mocions i preguntes. En aquest punt hi havia una moció de control presentada pel grup municipal socialista. Sí. Les pos jo? Sí.
Vale, sí, com molt bé heu dit, vàrem presentar una moció de control en relació a les noves places de zona blava que s'estan establint aquí en el poble. I, bueno, com diu la moció, arran dels canvis que hi ha hagut per la peatonització de certs indrets, com pot ser el carrer Isidoro Macavits, la plaça també Isidoro Macavits i Sant Josep, també que hi ha hagut uns canvis puntuals, doncs hem vist que van tenir uns moviments d'ubicació de la zona blava. La nostra pregunta en concret és quantes places de zona blava s'han marcat noves i quin és el número total de places de zona blava existents en l'actualitat. És a dir, sabem el que hi havia acordat en dues modificacions puntuals i també, per una altra banda, tots sabem que el concurs està o el plaç del contracte està vençut i volem saber quins són els tràmits que s'estan duent a dia d'avui per adjudicar aquest servei. Sí, correcte. Nosaltres, es va en la reunió d'assumptes de ple, es va dar compte de totes les places que s'havien obert en el pàrquing, de les 2095, de les que amb un inici 2016, teníem 630 unitats de zona blava i 220 eren verdes. És veritat que entre 2016 i 2018, en totes les obres que hi ha hagut de peatonalització, es varen perdre 136 places i s'han recuperat ara, amb les noves obertures de pàrquing, 146 de zones blaves i verdes. Doncs tornem i estem sobre les 640 unitats de zona blava, de les quals 270 són verdes i encara estem estudiant la possibilitat de posar més places per residents. En quant amb algun punt per amunt i per avall, perquè en aquests moments ja també vàrem parlar d'això en el 2017, perquè hi havia tot el tema del pàrquing que hi ha darrere l'Ajuntament, i per això també se tenia una miqueta posposada aquest concurs, perquè no sabia molt bé com acabaria en aquests moments. Està clar que en aquest pàrquing, probablement, tal com està regit per l'empresa pública, siga una opció vàlida, i el que s'està fent per poder treure el concurs i s'està avançant, i no li puc concretar les dades, però el que s'està fent és un compteig de tot el que tenim en aquests moments, no regulats, regulats, elèctrics, motos, bicicletes, vehicles amb mobilitat reduïda, servei públic. S'està fent un compteig de tot el que se necessita a lo llarg de tot l'espai públic municipal per un costat. Per un altre, s'està esperant també resultats del pla de mobilitat. Per la nostra banda, estem fent també un compteig de quants de vehicles de residents a lo que és Sant Eulàri tenim per poder després treure aquest concurs el més ajustat a la realitat possible, ja que és un concurs que també després, com vosaltres sabeu, va 12 anys en aquest cas. Doncs, estem en aquesta situació de claritat d'idees i de treure el concurs el més aviat possible, tinguem aquesta informació. S'està generant aquesta informació i, espero que... No puc concretar, però l'estudi de mobilitat està encarregat, en un parell de mesos ja estarà fet, el compteig s'està ja repassant i espero que puguem treure el més aviat possible. Però realment dada no en tenim de quan sortirà això, perquè és que ara està caducat i el que ens preocupa és en el canvi de places que hi ha ara és que s'estiguen explotant més places de les que realment s'estiguen autoritzat. No, en absolut. No hi ha cap modificació en les places, amb aquestes places. No hi ha ni modificació de preus, són les nostres, evidentment, com diu en Pedro, i com tant altres contractes, s'allarga fins que hi hagi la nova adjudicació, com pot ser en qualsevol cas altres casos, no?, de bessures o de tanatori, que són situacions econòmiques diferents o són situacions de l'Ajuntament, de posició de l'Ajuntament distintes, però no hi ha, en aquests moments, no hi ha cap modificació en absolut ni de places, ni de preus, ni de res de res. Vull dir, fetge concreta no te la puc dir, que està encarregat a l'estudi de mobilitat i que en breu el tindrem, doncs segurament. En funció de tot aquest input estiga, ja podrà sortir definitivament el concurs. Una petita pregunta, aprovechando que el Pisuerga passa per Valladolid. A veure, ara la pregunta és molt adient, la del company socialista. Jo el que volia preguntar, si dins de tot aquest
estudi que esteu fent, evidentment raonable i necessari abans d'una adjudicació, era si no hi ha hagut cap pretensió, cap idea de l'equip de govern de fer la gestió directa de la zona blava. Ara molts municipis a la península, a l'illa no hi ha hagut el cas, estan recuperant la gestió directa. Pregunto si us ho heu plantejat. De totes maneres, de la veritat, no m'ho hem plantejat, però crec que quan tinguem tots els elements damunt la taula, veritat, crec que és el moment. Nosaltres en aquests moments tenim certs elements damunt la taula, en l'estudi de mobilitat jo crec que és en el moment en què es té que plantejar. Entesos. Sí, passàvem a la pària de preguntes, en aquest cas en tenim alguna. A veure, en els decrets que mos vareu donar antes d'ahir, hem trobat un decret que precisament fa referència en el pla de mobilitat aquest que mos acaba de dir ara la regidora, no? I parla aquí de realitzar un estudi actualitzat de l'estat de mobilitat del municipi. El que passa que abans, en su exposició de motius, ho lliga molt a tot el que és plaça de l'Ajuntament, passeig de Salamera i tot això, no? Llavors, realment, què és el que es pretén fer amb aquest pla? És a dir, a on abarca aquest pla? Només és poble o abarca tot? Precisament per evitar coses com la Punta de Sant Andreus, que no mos heu acceptat la proposta, no? I llavors també en el punt 3 fa referència a una cosa, diu, tener en cuenta nuestro proyecto de caminos escolares seguros. Jo voldria recordar que això va ser una moció que varen presentar, en aquest cas, aquí, el grup municipal socialista, i no sé, en la redacció del decret, pues, per almenys, que quan es fa una feina que es tenga en compte. Vull dir, vale que és nuestro, però nuestro no sé si és vuestro o nuestro de todos. A veure, aquí quan es parla d'Ajuntament es té molt clar que és de tot l'Ajuntament. Crec que tots formen part d'aquest Ajuntament. No, com que diu, la proposta de Concejalía de Mobilitat ho deia per això, vull dir, ja l'altre dia el nostre company del grup Guanyem es va queixar precisament de que quan fem una proposta que sempre els intentem fer en positiu, pareix que no se mos tenen en compte. Ostres, això va ser una moció, crec que en positiu, bona, i ara la redacció queixa pareix que no es té en compte. A veure, jo me sorprèn aquest tipus de preguntes, però que es faci un pla de mobilitat i que se demani a l'empresa que tenim un projecte de camins escolars segurs i que s'han fet i que hi ha molt de camí fet, molt de recorregut i molta feina feta que ho tinga en compte, jo no sé què té a veure amb el que vostè me diu, de que nosaltres discutíem... Puntualitzar un vocable, res més. Però de totes maneres, la pregunta és, el pla aquest de mobilitat què abarca aquest pla de mobilitat exactament? Perdona, però em pareix recordar que aquella moció que tu comentes no es va aprovar perquè estàvem dient que estàvem fent l'estudi dels caminos seguros. Perdona, no estic seguríssima, però crec que és així. Ho podríem buscar o això, que la va presentar a Carmen. Y Carmen se recordar si se va a aprobar o no. Sí, al final sí se aprobó, ¿eh? No, yo creo que no, ¿eh? Porque hablabas de otro tema y argumentamos que estábamos haciendo este estudio, pero no es el caso. Jo crec que reforça que tots... Jo crec que moltes coses que presentàvem tots estem tots d'acord que se'n té que fer. Al final és que treballem i és que ho feim és l'equip de govern, òbviament, però també vull recordar que els hi puc treure tots els estudis de mobilitat. Ja parlàvem de camins escolars segurs abans de jo incorporar-me el 2015. Vull dir, que ho duguessin vostès o no ho duguessin vostès, jo crec que és igual, estem d'acord en que tots que és un projecte que és interessant pel municipi, que és el més important. I no sé si... Perdó, el pla de mobilitat no només, en aquest cas, tal com ho hem encarregat, no només abarca... En el 2013 se'n va fer un que només abarcava la parròquia de Santa Eulària. Aquest pla de mobilitat abarca totes les parròquies. En detalls que tu me dius d'aquí de Punta Sant Andreu, jo crec que és... No sé si arribarà aquest detall, no ho crec. Només dir que sí que és veritat que es va encarregar i es va tornar a fer perquè va agafar justament en su canvi de llei de contractes i vam tenir que modificar una miqueta i tornar a recomençar la proposta. Però està ja encarregat, ja fa... No sé, ara no sé les fetges, però ja fa un temps que estava encarregat. Un altre tema també, Puig d'en Valls hi ha un solar, que és precisament que hi ha un molí que està darrere de Mercadona. Aquest solar és municipal o de qui és? Aquest precisament és un dels que necessitaria tenir una miqueta més d'atenció, perquè allò, per antes preguntava a la regidora si en teníem algun,
pues aquest és un en particular, perquè allò s'ha convertit una mica en espipicant de Puig d'en Valls i no precisament no és un solar que sigui aprofitable per nens anar a jugar o el que sigui. No tinc. Yo sí. Estaba mirando las comidas. Hola, buenos días. Si es referente a Santa Gertrudis, es un ruego. He sabido que la cantidad de afluencia de personas, de visitantes que tiene el pueblo, cada día más. Y también el aumento de los vehículos eléctricos. Y desde aquí rogaríamos que, desde nuestro grupo, rogaríamos más puntos de recarga de vehículos eléctricos en Santa Gertrudis. Si es posible, claro. Sí, exactamente. Es que no va a ser en Santa Gertrudis, es que estamos aparte del convenio que firmamos y la propuesta que llevamos desde el equipo de gobierno, es que estamos para poner lo que son distinto al de Santa Eulalia, porque queremos hacerlo con las marquesinas solares en todas las parroquias. Muy bien. He trobat l'acte. L'acte és del dia 27 del 4 de 2017 i es va aprovar per unanimitat. Es va aprovar, el Ayuntamiento de Santa Eulalia del Río desarrollará un plan de infancia, un plan específico de mejora de seguridad de accesos para peatones a los centros de educación de institutos de todo el municipio mediante el desarrollo de caminos escolares seguros antes del inicio del curso 2017-2018. Es lo que va a aprobar por unanimidad. Sí. Bien, gracias. No, yo sobre el tema de la nueva zona peatonal que se ha hecho aquí en la calle San José, y es una pregunta. Sabemos que se está ya reordenando o organizando todo lo que es el tema de ocupación de vía pública, pero vemos que desde que se ha hecho esto peatonal hay menos sitio para pasar. O sea, los coches se están aparcando prácticamente, digamos, encima de la acera. Si se tiene previsto o bien retirar el aparcamiento o... Es que, bueno, lo suyo sería retirar el aparcamiento, porque es que realmente no puedes prácticamente pasar. Está en su periodo de prueba. Es verdad que nosotros pensábamos que se alinearían mejor y a la hora de aparcar no se alinean correctamente. Lo estamos un poco comprobando y viendo a ver un poco qué hacemos en este tema. Es verdad que cuando aparcan bien no hay problema, pero cuando pasan de la línea marcada o del pequeño socavón hecho para que se aparque el coche allí, cuando pasan las ruedas realmente dejan poco espacio. Entonces un poco estamos valorando a ver. Estamos viéndolo. Hay días que todo el mundo aparca perfecto y dices, bueno, no hace falta, y hay veces que aparcan y no aparcan bien y estamos viendo, los técnicos lo están observando y nos harán una propuesta en breve. Lo estamos dejando operativo y también pensando que allí también hay un parking abierto nuevo, a ver un poco también cómo reacciona la gente teniendo un parking allí en lo que se llama Cana Español. Por eso mismo digo que yo creo que lo suyo y lo más conveniente sería quitar, porque al final estamos hablando de 6 plazas de aparcamiento que lo que hacen es más entorpecer que no... Bien, otra cosa. De todas formas, decir que se inició, al principio se dijo no aparcamiento, pero si se dejó aparcamiento es porque los vecinos, ante la presentación del plano de la calle San José, pidieron que existiera el aparcamiento. Ahora está dando estos problemas, tendremos un poco que valorarlo también entre la parte técnica y también los vecinos y la gente un poco, ¿no? Bien, otro tema. La calle Claveles, en la entrada de Siesta, bueno, a mitad de la calle Claveles, Villas del Sol, ha hecho una limpieza de lo que era toda la fachada porque los arbolillos que tenían pues ocupaban prácticamente toda la acera. Pero ahí han limpiado, han dejado la mitad de la acera llena de arbustos, han puesto una tira roja y blanca y es prácticamente imposible pasar. Simplemente pedirles a los propietarios de esos apartamentos que retiren. Son unos apartamentos que, bueno, que están cerrados, había ocupas y en fin. Pues los nuevos propietarios, por favor, que limpien aquella zona porque da una imagen lamentable, aparte de no poder pasar por la acera. Y luego otra que imagino hacia dónde van a ir dirigidas las... Pero bueno, ya digo que se inste al Consell, que es el tema del uso o el mal uso o el prácticamente nulo uso que se le está dando a la raqueta esta que se hizo aquí con motivo de lo del parking.
A ver, la señal de prohibido girar a la izquierda está, yo creo que ya lo he dicho más de una vez, está con demasiada antelación a lo que es el cruce, y muchos vehículos, incluidos algunos de los que estamos aquí sentados, pues prácticamente hacen caso nulo al girar hacia la izquierda, no utilizan lo que es la raqueta. Y tenemos 2 puntos en esa calle, Margarita Ankerman. Uno es este y otro es un poco más adelante, antes de llegar al giro de lo que es para dirigirse hacia la policía local, que la gente también gira a la izquierda y simplemente es eso. Sabemos que es competencia del Consell Insular, por eso digo que ya sé hacia dónde me van a dirigir, pero simplemente saber si se le puede dar una solución. A ver, la raqueta la hicimos aquí, la hizo el ayuntamiento, por lo tanto yo creo que hay que utilizarla. Aunque sabemos que es mucho más fácil girar a la izquierda viendo que no viene nadie, pero es una infracción. Tienes razón, José Luis. Es una cuestión que también veo cada día. Y lo suyo, la raqueta tiene sentido para los vehículos pesados, autobuses y camiones grandes. Para los vehículos normales, pues sí, pero vale, dejémoslo ahí. Es una obligación, sí. Se puede girar a la izquierda 50 metros más adelante. Se puede girar. A ver, sí. Fue un requisito del Consell. Sí. No figuraba en nuestro proyecto. ¿Pero tú qué pides? ¿Que la quitemos, que se quite o no? No, a ver, yo lo que pido es que la señal que hay vale, de prohibido girar a la izquierda, porque sí que hay una... O sea, que se cumpla, por supuesto. Es que se tiene que cumplir, porque si te pone una señal de prohibido girar a la izquierda, no puedes... Y luego hay otra que te pone la flecha que... Simplemente es eso. Las normas hay que cumplirlas, ¿eh? Cuidado. Bueno, reiterar una pregunta que hice, no sé si hace un pleno o hace 2, no me acuerdo muy bien ahora, que era sobre el estado actual de la tramitación de la permuta de la futura circunvalación de Sant Carles. Han pedido mucha documentación y mucha justificación. Seguís... sí, era el mismo caso, aún estáis en la fase, vale. Es por tener terrenos, que la propuesta es mejor que lo que hay ahora, en fin. ¿Aún hay alguna previsión de cuándo se podrà enviar? No, ara volia fer un comentari, perquè és un comentari personal, però jo crec que, així com està plantejat aquest tema, és perquè no es faci mai. Vull dir, perquè el Consell mos ho fa... Nosaltres demanem una permuta d'un tros per un altre. No entenc perquè es té de mesclar que això tingui que ser una carretera. Vull dir, el que tindria que fer el Consell, jo crec, és autoritzar que es permuti un tros per un altre, però sense voler que això sigui la pròxima carretera i que compleixi tots els requisits, perquè tots sabem que el que ens demana el Consell, vull dir, és que fem una autopista allí. Jo crec que el que tindrien que convèncer del Consell que l'únic que té de fer és aprovar una permuta i dir que és molt millor passar que en les modificacions petites que es puguen fer, però que sí que tram urbà com és ara. Vull dir, jo crec que seria molt més senzill arribar a un acord amb el Consell, però clar, és molt difícil amb els tècnics. Quan vols que ens envien és que modifiquem tot el traçat de la carretera i perquè no passa per dalt i motivem. Vull dir, jo crec que tindria que ser. Per muntar amb aquest per aquest. Quin problema hi ha en dir, bueno, aquest és millor que aquest? Sí, doncs ho permutem fins que es faci la carretera com Déu mana, però guanyaríem tots, podríem acabar la peatonització de Sant Carles i no estaria estem aboquejat amb uns impossibles que ens demanen, que, bueno, està clar, no volen que es faci la peatonització, perquè és que si de veritat volguessin... A més, ens fiquen que per poder fer... Tenim que acceptar la cessió de la carretera de Tago-Mago. Ens obliguen. Vull dir, és que, claro, quan vols com es pronuncia el Consell i ens diu que tenim que agafar la carretera de Can Mussón, la carretera de Tago-Mago perquè ens donin la de Sant Carles. Bueno, vull dir, mesclen... Vull dir, està clar perquè està fet. Vull dir, sabem tots que jo crec que tindria que ser, no sé si administrativament és molt complicat, però una permuta és això, canviar un tros per un altre, dient que no serà carretera o que no complirà el que és una carretera, però que millorarà molt més. Vull dir, és el sentit comú, però sembla que no és el sentit comú en les nostres institucions. Perquè ho fem prou complicat, que jo crec que això... Bueno, és que quan ho veus dius, mira, no ens podem negar a complir el que és una carretera, però és que el sentit comú sembla que diu una altra cosa. No serà una carretera com volen ells, però serà molt millor del que tenim ara. Evidentment comparteixo que l'ideal seria poder fer el canvi. Crec que administrativament, tampoc... Crec que és, en aquest tema, la llei de carreteres exigeix una continuïtat de la carretera, llavors haurien de fer... Un tema patrimonial, oblidem que sigui una carretera. És que jo crec que... Entenc que administrativament no poden partir enmig d'una carretera. Evidentment hem de trobar una solució.
En això, i ho dic ben clar i que consta en acte, no estic d'acord en que el Consell exigeixi que ens fem amb la carretera ni de Can Moixó ni de Tagomago per una permuta que ha de ser tram per tram. Que consta en acte. Bueno, intentaré ser breve, que vamos a batir el récord hoy de pleno corto y no me lo quiero cargar yo. Vale, no solo una cosita. En las últimas 2 semanas hemos visto publicados en la página web del Ayuntamiento dos noticias relacionadas con acampadas ilegales, una ayer y otra el 14 de junio, en las cuales, por un lado, habían sido la de ayer denunciadas varias personas, creo recordar que 9, que pernoctaban en Calanova y Escana, en lugares no habilitados para ello, y por otro se desmanteló el pasado 14, creo que es, en Esnubeis, un asentamiento ilegal, pues eso, un par de semanas antes. Al margen del evidente peligro medioambiental por la presencia de restos de fogatas y la acumulación de gran cantidad de basura, al parecer, como decía la noticia, y más allá de la actuación policial que por descontado respetamos, queremos subrayar que algunas de las personas que acampan de esta forma lo hacen por necesidad, como consecuencia de la escasez de vivienda residencial a causa del alto coste del alquiler generado por el alquiler vacacional en residencial. Incluso algunas de esas personas se encuentran en una situación que, paradójicamente, pues, se encuentran con trabajo remunerado, pero no tienen vivienda o posibilidad de acceder a la misma. Por tanto, quisiéramos saber, son 2 preguntas en una, me vais a perdonar, es que quiero condensarlas. Quisiéramos saber, por un lado, al margen de esta actuación policial, al amparo de la ordenanza municipal contra las acampadas ilegales en este municipio, si se ha realizado algún tipo de seguimiento a esas personas por parte del Departamento de Asuntos Sociales y qué medidas de ayuda se han llevado a cabo. Evidentemente hay 2 componentes aquí, uno la legalidad y el riesgo de incendios y el riesgo de la vida. Yo quizás te recordaré también la que del Pont de Selluna, que hubo además un incendio y donde la caravana tenía familia, hijos y nosotros desde servicios sociales le atendimos, pero como era fin de semana le facilitamos el hotel donde tenía que estar con la familia porque obviamente después de un incendio no podía volver a su caravana donde estaba. Obviamente, claro que sí que nos hacemos cargo de la parte humana y de la parte natural y de la parte de riesgo y de seguridad. Intentamos afrontar la situación tal como viene de la mejor forma posible. Perfecto. No había ni un ápice de crítica, simplemente no. por interesarnos. Pero que sepas que es así, es así. Perfecto. Y por otro lado, y como consideramos que, a nuestro juicio, el origen de este problema es la problemática de los alquileres vacacionales ilegales, queríamos saber cómo se está llevando a cabo la aplicación práctica de la prohibición vía normas subsidiarias de este tipo de alquiler. Se está haciendo un seguimiento. Yo, si queréis, hacemos una comisión de territorio. Hicimos una hace poco, pero bueno, hacemos una y hablamos de este tema, del protocolo y de todos los problemas, evidentemente, legales que nos van a poner los inspeccionados, ¿no? Que vendrán a decir que eso es un alquiler normal o que son sus primos o sus tíos, ¿no? De Inglaterra. Pero bueno, habrá casos y habrá casos problemáticos y controvertidos y estará bien compartir un poco la situación. Yo quiero un ruego y una pregunta, sobre todo que hoy que se ha hablado de oportunismo y responsabilidad, decir que todos somos pertenecientes al ayuntamiento y si hay algún problema os rogaría que el medio para solucionarlo no sean los tuits. Primero, si luego se quiere hacer un tuit que se haga, pero primero lo que rogaría es que fueran al medio necesario. Ayer por la noche pues había un establecimiento que hacía una inauguración, nosotros lo desconocíamos, y el medio, antes de avisar a la policía, no solamente de que estuviesen haciendo ruido, que desconozco si era el suficiente para molestar o no molestar, supongo que sí, pero también había demasiada acumulación de gente que estaba dentro de lo que es el paso de peatones y había el riesgo correspondiente. Entonces, encontrarte que hay un tuit
denunciándolo antes de haber llamado a la policía, pues yo creo que por parte nuestra, por parte de miembros de esta corporación, yo creo que no es el medio, es un ruego. Si hay medios de hacerlo antes, podremos solucionarlo y luego si hay la crítica correspondiente que haya, pero la inversa no creo que sea el modus operandi. Al igual que recordar que hay una línea verde. Entonces, si hay todos estos sitios de que hay maleza o hay zonas tendrían que limpiarse o esto, pues no hay que esperar a final de mes. La línea verde está asequible a todos los residentes de este municipio y no residentes de este municipio, porque si se descargan la app también pueden usarla, como de los concejales de esta corporación. Com que tenim aquestes normes tan elàstiques, jo crec que ens va bé i tot. Ja fa temps que ho volia dir, però és una coseta que, bueno, com que és molt prop allí de... El carrer Font d'Esmortar, això, Carme, bueno, tu quizà ho coneixeràs millor, el carrer Font d'Esmortar, entres per la banda de dalt, antes d'entrar dins el canà, i a mesura que vas baixant és de doble sentit. Entonces, després hi ha un moment que hi ha una senyal que no es pot, que és només d'un sentit, i quan es gira a l'esquerra obligatòriament, és la casa aquesta de Cana Blanca, que també es cap a sota el Caribe, hi ha un petit tram de carretera que té uns bonys i uns forats algo increïble. Han denunciat a la línia verda diversos veïns, ni cas, els bonys segueixen tant la cera com l'asfalt. Això deu fer com a 2 anys, Palca. Hacía por lo menos 2 años, ¿no, Carmen? Que esto lo vimos. Nos extrañaba que esto esté así. I llavors, el perill que suposa que hi ha cotxes de doble sentit, superestret, i hi ha cotxes aparcats a tota una vora. Entonces... Quin carrer és? És que no em puc recordar del carrer. Font d'Esmortar, quan és que girar obligatòriament cap a l'esquerra per entrar dins el canà. I si no tires cap a New Wave? No, al revés, vens del New Wave i te'n vas cap a l'esquerra. I aquí tens que girar cap aquí. Aquí és Caribe, aquí és Panorama, Sant Fred, tot això. Aquest tros de carrer tan petit crea una quantitat de problemes i llavors dimecres passen autobusos de turistes. Aquest tros petit aquí crea uns atascos increïbles. Cotxes aparcats, doble sentit, bons i forats. És que mai me'n recordava de dir-ho. Ho miram. Vale, gràcies. No em carrer. Ho miram. Vale. Alguna coseta més? Sí. El públic assistent té alguna pregunta? Si no és així, s'aixeca la sessió.